Entreguem el Premi Esperança en la categoria individual al senyor Jaume Mateu, conegut com Tortell Poltrona, fundador i president de la ONG Pallassos Sense Fronteres, creada l'any 1993. Ha fet llargues expedicions per repartir somriures a nens i nenes de Palestina, a Cisjordània, Gaza i altres camps de refugiats del Líban. Ara mateix està preparant una propera expedició molt aviat cap al Líban. Recull el premi el senyor Jaume Mateu, el nostre Tortell Poltrona. Bueno, després de... Perquè, Navi Mansur, mira que podries traduir-me a mi també, no? Sí. Perquè si no, ella no seran... Vale, ets tu la boueta, aquesta, ja. Bueno, jo faig això de Giga, m'he fixi, de Giga, m'he fixi. Vaig estar al 94 a Gaza per primera vegada. El senyor Adbeladravo ens va donar, de part de la comunitat palestina de Gaza, la medalla al mèrit cultural palestí. Ens la va donar a l'Arafat i no la porto mai, no me la poso mai perquè anava amb aquesta medalla penjada. Em faria molta cosa, però avui he pensat que em faria molta gràcia ensenyar-vos-la, perquè és una cosa que guardes molt endins, no? Acabo de tornar dels camps de refugiats, he estat a Sabra, he estat a Xatila, i realment hi ha moltes injustícies al món, perquè la nostra, per exemple, és una injustícia tremenda, no? I com és tan grossa, a vegades no ens deixa veure les coses que passen més enllà. Però vull dir, mai m'hagués pensat que hauria de viure des del 94 fins al 2014, que són els 20 anys, de fet fa 21 anys que vam començar Pallassos Sense Fronteres, amb aquestes angoixes. Vull juntar amb aquestes angoixes els nens del Sàhara, que ja no són palestins, són exespanyols, perquè, saps? O sigui, és allò que és la bomba, no? Tot això plegat és la bomba. Segurament jo faig de pallasso perquè em veig incapaç de canviar les coses en general i en canvi sé que posant-me el nas em transformo en un titella, en una cosa així que està una mica al marge i amb això soc capaç de canviar les realitats que hi ha. La primera vegada que vam anar a Palestina, vam anar 8 vegades a la frontera i no ens deixaven passar. La nostra estratègia va ser fulminant. La Montse també hi era, la meva dona que està aquí. Ens vam posar al nas, vam començar a fer jocs malabars, vam muntar els monocicles, vam agafar les bosses i vam entrar a Gaza, més contents. Bueno, no sé, Pallassos Sense Fronteres és una organització que neix a partir de la guerra de la Iugoslàvia i si ens hi fixem, tot aquest procés que hi ha amb el poble palestí és una cosa que està emmetzinant totes les relacions amb tots els pobles, és a dir, no arreglarem cap d'aquests conflictes que tenim amb el món que ve de més enllà fins que no puguem arreglar això, que és una cosa endèmica, és metatàrsica, perquè totes les coses que toca i tot això, tot ho em va emmetzinant. El que a mi m'agradaria, encara que fos amb trossets petits, és poder donar l'esperança a tots els nens i les nenes que estan en aquests camps de refugiats, que estan a Sabra, que estan a Xatila. Aquí podríem posar també tota la gent del Líban, tota la gent que de la diàspora palestina se'n va anar al Líban i que ara se'n va anar del Líban cap a Síria i que ara ha tornat de Síria i tornen a estar al Líban una altra vegada amb una diàspora més. M'agradaria posar-hi tots els nens del món. Hem fet 48 expedicions a Palestina des que vam començar i continuarem. I si ens ajudeu, vosaltres com ho esteu fent, doncs encara ens ajudareu més. I per acabar, perquè si no és un rotllo em puc enrotllar com una persiana, puc estar una hora, en aquesta llibreta, que és la llibreta que porto a la butxaca, avui he mirat i dic a veure si encara tinc allò que els deia, i no sé què és el que diré,
però quan acabava els espectacles, aquesta última expedició que vam fer a Beirut i a tot això, els deia això: Nagnu muharjehin, vilajadurne nagnu matsupin, adbanakuna maakon, matamatna lakom algeir welgade. No sé què... O sigui que, doncs això, i si podem col·laborar amb alguna cosa, els pallassos som gent sense recursos, que estem a l'altre costat de la bandera de lo correcte, ens baixem els pantalons, fem coses estranyes, ens pintem de vermell, portem les sabates grosses, ens agrada dir acudits i som gent molt informada. Però si ens heu de menester, per qualsevol cosa aquí estem. Mesajer fer, xukram. Que no li hem donat el premi. Demanem, per favor, a Hanin i a l'Ibrahim si poden pujar. Sisplau. الجائزة السيد ماتيو. Això sembla el pi de les tres branques, no? N'han trencat una, Moltes gràcies. Jo si voleu us explico més coses, Només vull explicar-vos com va néixer això de Pallassos Sense Fronteres, perquè és interessant de saber que a vegades a la gent gran no som capaços de trobar solucions a les coses i els nens sí. A l'any, ves allà que t'ho tradueixin, si no, ja li tradueixes tu. Jo de fet li vull explicar amb ella, saps? O sigui que... Espera't, que em poso així. Això. Resulta, a l'any 1992 jo vaig rebre una trucada de telèfon a casa dels meus pares i em van preguntar per què no s'hi podia anar a fer una actuació als camps de refugiats de la Iugoslàvia. Encara la guerra a Bòsnia no havia començat, estaven encara entre croates i serbis. I jo els vaig dir que era molt lluny i ells em van dir que estava a 1.260 quilòmetres de Barcelona, que hi havia 160 quilòmetres de Barcelona a la frontera, 600 fins a Ventimiglia i 500 fins a Trieste. Bueno, bé, geografia bé. Vam passar a la segona fase, que era economia. Diu, i això qui ho pagarà? Diu, la teva furgoneta és una Ford Transit d'aquestes, model tal, i gasta tant, i això, i tenim els cèntims. I vaig quedar el dia 23 de febrer, perquè sempre he pensat que és un bon dia per veure la península Ibèrica amb certa perspectiva. I vaig quedar allà amb els professors, perquè resultava que aquests nens tenien un insumís, un senyor que no volia fer el servei militar, i que ja se n'havia anat en el camp de refugiats a ajudar la gent, i que amb una cosa que es deia telemàtica, que hi havia una cosa que era l'enciamada, connectava el seu ordenador amb un telèfon i enviava cartes als nens de Barcelona. Bueno, amb això que vam anar la primera vegada, i com que va ser una guerra que hi podíem anar-hi amb cotxe, doncs vam començar a mobilitzar-nos a tota la gent que fèiem espectacles infantils, espectacles de carrer, perquè tots teníem la nostra furgoneta i els nostres equips de veus, i va ser la forma que va començar a néixer això de Pallassos Sense Fronteres. Vam començar primer treballant molt a prop de Croàcia, després vam entrar a Mostar, després vam entrar a Sarajevo, i sabeu, encara, hores d'ara, seguim anant a camps de refugiats, tant de Bòsnia com del Kosovo, i seguim anant-hi encara, hores d'ara, 20 anys després. Ara ja no es diu telemàtica, es diu informàtica i es diu internet, però la cosa és la mateixa. Des que vam començar hem aconseguit fer 10.707 espectacles del 23 de febrer
del 1993 al 23 de febrer del 2013 i estem extesos, ara som 12 països de gent que som informals, antisistema, que paguem impostos, això sí, però que seguim vestint doncs, de colors. I continuarem, i ara sí que ja estic. Moltes gràcies.